Quina és la millor plaça de Catalunya? Aquesta nit baixem a la plaça. Per la seva porxada, per la flaire medieval que desprèn, pel mercat que s'hi fa els dissabtes, perquè és ideal per fer-s'hi un primer petó, perquè hi ha terrasses de bar maquíssimes on sempre et trobes la Paquita i l'Antonio fent el vermut, pel motiu que sigui. Digue'ns quina és la teva candidata a millor plaça de Catalunya enviant-nos una foto al WhatsApp de Planta Baixa 660 619 099. I ara mateix el mòbil del Planta Baixa treu fum. Hem rebut centenars de propostes. És aquest que veureu aquí ara en pantalla per si voleu acabar de fer allò, l'últim WhatsApp. L'heu d'enviar en aquest telèfon mòbil, al 660 619 099. I ens heu d'enviar un missatge amb una foto, amb un vídeo, també pot ser amb text, dient-nos a quina plaça hem d'anar i justificar la vostra resposta. Per què aquella plaça ha de ser la millor de Catalunya? Si necessiteu inspiració, doncs hem preparat un petit recull dels missatges que hem rebut, mireu. La plaça Major de Montblanc, pel seu encant inigualable. La de Sant Feliu de Guíxols, senzillament perquè m'encanta l'ambient dels diumenges de mercat. I la del petit poble de Monells. És tan bonica que fins i tot hi van gravar una pel·lícula. No, la millor és la del Port Bo de Calella. Anar-hi a sopar una nit d'estiu amb el so de fons de les Havaneres és un autèntic luxe. I aquí no s'acaba. Hem rebut una pila de propostes més. La Porxada de Granollers, la plaça de Sant Joan de Solsona, la del Mercadal de Reus, la de la Font de Tarragona, la de la Paeria de Lleida... Ai, hi ha tantes places amb encant a Catalunya. I de totes les propostes que rebem, només 6 passaran a les eliminatòries de la gran final de la millor plaça de Catalunya. I com funcionarà el concurs? Doncs bé, ara ho veureu. Les eliminatòries seran així. Aquest és el calendari que hem preparat. N'hi haurà el 31 de maig, el 7 de juny i el 14 de juny. Cadascun d'aquests dies enfrontarem dues places en directe, aquí, al Planta Baixa. Un reporter del Planta Baixa anirà a una plaça i un altre reporter anirà en una altra plaça. I vosaltres, des de casa, podreu votar quina creieu que ha de passar a la gran final. La gran final serà a les portes de la Revetlla de Sant Joan. Serà, ara ho veureu, la data, concretament el dia 21 de juny. Aquell dia hi haurà 3 places, les 3 que hagin passat a la final, que s'enfrontaran i un cop més vosaltres des de casa podreu decidir quina ha de ser la millor plaça de Catalunya.